Hola, bona tarda, benvinguts a aquesta taula rodona que hem preparat sobre tecnologies immersives a l'aula. Avui parlarem amb els nostres convidats sobre la utilització d'aquestes tecnologies immersives, principalment la realitat virtual, la realitat augmentada a l'aula i com poden ser també mètodes d'aprenentatge. No? Els nostres convidats, a més, venen d'experiències diferents, d'experiències molt enriquidores per nosaltres. Altres, per una banda, tindrem una experiència més enfocada en la creació del propi contingut i també tenim la part de l'aula, no? Que ens parlarà d'experiències reals, de com integrar aquestes noves tecnologies immersives, aquestes noves experiències d'aprenentatge amb el que ja sabem i amb els nostres entorns d'aprenentatge. Qui són els nostres convidats? Per una banda, tenim a l'Alícia Canyelles. Tinc aquí les notes per no oblidar-me d'aquesta poderosa dona que és consultora d'innovació i formació a l'empresa Vision. Ella és llicenciada en pedagogia i està acabant un doctorat superinteressant en comunicació on està investigant la realitat estesa, que ella espero que també ens expliqui exactament què volem dir amb realitat estesa i com aquesta tecnologia pot ajudar persones amb mobilitat reduïda. Em sembla superinteressant i espero que ens expliqui aquesta experiència, a més, amb totes la resta de projectes i iniciatives que també ha fet i està fent i que segur que ens agradarà moltíssim. No? El Lluís també es dedica a la creació de continguts. Ell és cofundador d'Immersion Studio, que és una spin-off de la Universitat Oberta de Catalunya. I allà es dediquen a la creació de continguts amb aquestes tecnologies immersives a l'àrea de l'aprenentatge. Treballen en salut, treballen en turisme, treballen en formació de diferents edats, treballen fent aquestes experiències d'aprenentatge des del disseny fins a la construcció. I a més, el Lluís prèviament ha treballat 15 anys a l'Oficina de Tecnologies d'Aprenentatge de la UOC. La seva experiència vinculada amb metodologies d'aprenentatge és brutal. I no ens quedem només amb experiència de creació de continguts, que com vegeu estan molt vinculades també amb el món de la formació, connectats sense voler-se deslligar de les universitats, per algú serà, segur que és que no volen deixar d'aprendre i de compartir. I tenim també el Jesús, que és profe emèrit de l'Institut Vilatsara, espero haver-ho dit bé, i això que abans ho he repetit. ¿Vale? Ella ha creat, a més, mogollon de continguts i material de formació del Departament d'Ensenyament de la Generalitat i també de la Conselleria d'Educació de les Illes Balears. I la seva visió de com introduir aquestes noves tecnologies a l'aula ha de ser supervaluós en aquesta taula rodona per la seva llarga experiència i la seva alta motivació. I per últim, el Francesc, que també és profe. Ell és profe en actiu des de 2003. Ara mateix a l'Institut de Palamós, ell té una formació, és llicenciat en Administració d'Empreses i a part de ser formador de docents, també és una persona altament motivada i motivador i participant com a conferenciant i tallerista a totes les mogudes i esdeveniments que tenen a veure amb tecnologies dedicades o que es poden fer servir a l'aprenentatge de tecnologies educatives. Està especialitzat a més en realitat augmentada i en realitat virtual, per la qual cosa aquesta participació en aquesta taula rodona del Francesc també serà molt valuosa. No? Jo espero que amb aquesta petita introducció d'aquests quatre convidats, que com veieu aquesta part que representen el Lluís i l'Alícia, no? Aquesta creació de continguts, per tant, tota aquesta experiència que ens poden aportar des d'aquesta visió de com es dissenyen i creen aquestes noves narratives, aquestes experiències immersives, però després ja tenint en compte com podem incorporar aquestes noves tecnologies i aquests nous continguts a l'aula, no? A l'aula o als espais d'aprenentatge. I aquesta experiència que el Francesc i el
del Jesús acumulen, no?, i que també ens compartiran, doncs aquestes dues visions de les tecnologies immersives faran que aquesta taula segurament pues, sigui molt enriquidora. No us talleu en anar fent preguntes que s'aniran recollint i al final de les intervencions, tant de l'Alícia, el Lluís, el Francesc i el Jesús, pues, compartirem amb tots els convidats per anar discutint. I bueno, ho farem així. Ara donaré pas a l'Alícia, que serà qui començarà amb la seva petita exposició, pues, també presentant-se a ella mateixa i presentant pues, la seva feina i la seva visió sobre el tema. I anirem passant un amb un per tots els convidats i després farem un petit debat amb les vostres preguntes i amb les nostres. Doncs, Alícia, quan vulguis. Perfecte. Gràcies, Beatriz. A veure, compartiré pantalla, que he preparat algunes slides, perquè així ho fem una miqueta més visual. Podeu veure la meva pantalla? Sí? Vale, perfecte. Bueno, doncs, primer de tot, moltíssimes gràcies a l'organització per convidar-me a participar en aquest event, que segur que serà innovador, de fet, i enriquidor. La sessió d'avui, bueno, la meva intervenció l'he titulat, a veure si avança... Vale. Cap a un aprenentatge amb la realitat extesa, creatiu i inclusiu. Quan preguntava a la Beatriz, no? Comentaràs què és això de la realitat extesa? I tant. Simplement és el paraigües conceptual que engloba les tecnologies immersives com són la realitat virtual, augmentada i mixta. Llavors, també ja he fet les presentacions pertinents. Soc consultora d'innovació i formació XR a Vision, una empresa que pertany a Grup MediaPro i doctorant de l'UPF en conveni entre Vision i aquesta universitat. I bueno, us presento breument també perquè sapigueu més o menys què fem a Vision. Vision és, com us deia, una empresa de MediaPro. Ens dediquem a lo que serien els serveis d'innovació i desenvolupem solucions immersives a nivell internacional mitjançant aquestes tecnologies. No només per al tema de la formació, tot i que també és un sector molt important per a nosaltres, sinó també per a altres sectors ben diferents. En el que és la cadena de valor de qualsevol solució que fem amb aquestes tecnologies, intervenim ja sigui en temes de consultoria, bé en la creativitat o conceptualització d'un projecte en concret, en la producció de continguts per a aquesta solució i, evidentment, també en el desenvolupament a nivell més tecnològic o tècnic de la solució en si. A banda, en aquests anys, Vision es va crear el 2012 i durant aquests anys hem creat també plataformes que diem propietàries, que el que fan és, diguéssim, accelerar el procés d'innovació, tant per el que serien continguts immersius en la nostra plataforma Broadcaster, com aquells adreçats més a la realitat augmentada, amb Butler, i també amb Teleport, que va ser, de fet, la primera plataforma a nivell de comunicació immersiva en 360 amb comunicació bidireccional. Un exemple ràpid, imagineu, en un extrem una càmera 360 ubicada, per exemple, en una plataforma petrolífera o en un lloc de difícil accés, i a l'altre extrem diferents persones a qualsevol part del món, diferents alumnes connectats amb un visor de realitat virtual que estan veient el que veu la màquina, la càmera en aquest cas, com si estiguessin realment allà dins i es poden comunicar amb el docent, etc. O sigui, perquè veieu una miqueta ja anem mostrant les potencialitats, no?, que tenen aquestes tecnologies en l'àmbit de la formació. Intentaré abordar això de tot el tema, no?, de l'aprenentatge immersiu des de diferents dimensions. I per això utilitzaré alguns exemples a nivell de casos d'èxit, vale?, que hem dut a terme. Llavors, comencem, per exemple, per les hard skills, que serien com podem utilitzar aquestes tecnologies a l'aula per adquirir, que els alumnes adquireixin coneixements més de tipus teòric o fins i tot pràctic, no?, i practiquin també habilitats més de tipus tècnic. Un bon exemple seria l'aplicació, que aquesta aplicació és gratuïta i podeu utilitzar-la, està accessible per smartphone i per tota la gamma Oculus i també Pico, interactiu, que són diferents dispositius de realitat virtual. GPV Education és un repositori de recursos educatius que precisament estan dissenyats pels propis docents de Geòrgia. Estan fent ells el rol de consultors. En funció de les necessitats, ens indiquen
mira, necessitem un contingut d'aquest tipus. I des de Vision els hi generem. I bueno, consta d'un CMS, etc., per poder gestionar aquests continguts, els usuaris i tal. I bueno, pot ser una eina molt interessant de cara a alguns processos d'aprenentatge, no? Perquè l'alumne se senti en aquests entorns, també té recursos de realitat augmentada, etc. Un altre exemple, quan parlem de tecnologies immersives, hem de fer sí o sí menció a lo que serien les simulacions en si. Aquí és més a nivell de training per a empreses, no? Però el que seria la simulació d'una carretilla elevadora o fins i tot una grua pont. Aquí l'interessant, mitjançant la realitat virtual en aquest cas, és que encara que l'alumne s'equivoqui i la liï grossa en aquest entorn i tiri les caixes o en un laboratori i peti el laboratori, no surt d'allà. És en entorns segurs i pot practicar, i això redueix moltíssim la corba d'aprenentatge a l'hora de posar-se després en una situació real. I bueno, una altra aplicació que hem fet en col·laboració amb l'Institut de Química Teòrica i Computacional de la Universitat de Barcelona, que aquesta aplicació també la podeu trobar gratuïtament als stores per smartphone, és BotMol. Aquesta aplicació permet als alumnes i als docents crear diferents estructures moleculars, models moleculars, i bueno, veure les característiques, les seves aliances i tal. És també una eina molt, molt interessant, en aquest cas, en realitat augmentada. I seguint amb la realitat augmentada, he volgut també ficar aquest exemple principalment perquè aquestes tecnologies, el que també donen l'oportunitat, i és molt interessant, és el fet d'implementar tècniques del que seria gamificació. I aquest és un bon exemple que vam fer pel Museu d'Art de Girona, on els nens, o sigui, és una ruta adaptada pels nanos, on mitjançant un personatge guia, en aquest cas la Iona de Girona, els va proposar un challenge, o sigui, reptes, proves, que han de fer per anar sumant punts, i bueno, tenen una experiència immersiva i super, superxula en aquest entorn. Passem de les hard skills a les soft skills, o habilitats toves, que se li diuen, no? Que serien tant per habilitats o competències, tant intra com interpersonals. I aquí com a exemples, és així a nivell genèric, vale? El que proporcionen aquestes tecnologies és, per una banda, el poder als alumnes gestionar situacions reals de forma simulada, així com també fins i tot identificar ells mateixos les seves fortaleses i debilitats davant algun tipus d'habilitat, ja sigui situar-los en una experiència on hagin de treballar la col·laboració i el treball en equip, analitzar de forma autoavaluativa el que és la solució de problemes o fins i tot practicar la parla en públic, la gestió del temps, etc. I també fer entrevistes de seguiment entre docents i alumnes amb aquests formats immersius, com per exemple amb Teleport, com us deia. I és, com a concepte seria això, situar l'alumne en determinades situacions on ha de fer presa de decisions, vale? I a partir d'aquí doncs, pots rebre feedback en funció de les eleccions que ha anat escollint, doncs, aquesta avaluació o autoavaluació per poder saber les àrees en les que ha de millorar. Molt lligat a això estaria tot el tema de l'onboarding o la benvinguda a nous alumnes per transmetre la filosofia del centre i utilitzar aquestes tecnologies per això en concret. I tot el component de realitat virtual social, el que se li diu social VR. I en aquest cas podem anar des del que serien contingut en si per mostrar al nostre centre, com és el cas que vam fer amb ESADE. ¿Vale? Després m'imagino que tant en Francesc com en Jesús mostraran també formes de poder fer aquestes coses. Però bueno, no faig spoilers, simplement que sapigueu que es poden fer, sobretot amb el tema de la pandèmia, que els alumnes puguin veure les aules com són la filosofia que es respira a través d'aquest tipus de composicions, o bé anar a entorns més socials. Aquest seria un exemple o el concepte de la Universitat del Futur, que va molt en la línia d'aquesta plataforma que actualment estem utilitzant, sobretot pel tercer sector, que el que proporciona és un entorn en el que l'alumne es pot connectar, ja sigui amb ulleres de realitat virtual com en 360 des d'un dispositiu, un PC, un portàtil o un ordinador, i accedir a diferents habitacions o sales on té continguts, on té
espais o activitats per autoavaluar-se a nivell de tipus test, etc. I un altre espai que és superinteressant a nivell de dirigint-nos cap al que seria el metavers, no? On pot interactuar i fer dinàmiques grupals amb altres alumnes, amb el seu propi avatar, interactuar entre ells, fer, doncs això, col·laborar i treballar en equip, etc. I l'última dimensió que volia tocar, que està amb especial interès i carinyo, per què no, que és la de la diversitat i la inclusió. Aquestes tecnologies es poden també utilitzar a l'aula amb la finalitat, per exemple, de conscienciar els nostres alumnes de la importància d'espais, d'entorns molt més inclusius, no? Que puguin empatitzar amb aquestes dimensions de la diversitat. I quan parlem d'aquestes dimensions de la diversitat, estem parlant també de diferents tipus. Tant diversitat a nivell de gènere o sexual, diversitat funcional o fins i tot diversitat cultural. I m'aturo aquí un momentet simplement per fer una repassada ràpida d'aquests beneficis que hem anat una miqueta veient, no? De forma ràpida. Per una part, el que seria la immersió en primera persona de cara a l'alumne, el que li proporciona això, no? Aquest aprenentatge actiu que suposa per l'alumne utilitzar aquestes tecnologies. També el proporcionar una pràctica i experimentació en entorns segurs, com deien. Preparar-s'hi davant de situacions reals, abans de posar-se realment davant d'aquesta situació en si. Reduir la corba d'aprenentatge i el temps en la que s'aprenen certs procediments, per exemple. I, sobretot, també la implicació emocional que comporta aquest ús, el que es tradueix d'alguna manera en una major retenció i en aprenentatges molt més memorables, que recordaran durant més temps. Vale? I tota la vessant del que serien els sistemes d'avaluació i les mètriques que es poden obtenir tant ells de forma d'autoavaluació com de cara al docent perquè podia fer-ne seguiment dels alumnes. I feia aquest peron perquè precisament tenim respecte a diversitat i inclusió un repte quan utilitzem aquestes i de fet moltes tecnologies, no només les immersives. I és un repte que estic en aquest cas abordant o estem abordant en aquest conveni que us comentava de la Universitat Pompeu Fabra amb Vision en el doctorat industrial. I és el repte és intentar aconseguir que alumnes com en Jordi precisament també puguin gaudir de tots aquests beneficis que us he anat enumerant. Vale? Contribuir a fer la XR més accessible, contribuir també a desenvolupar usos positius aplicats de forma ràpida, no sé com vaig de temps, Beatriz, sí? Vaig estar ahir? Vale. Doncs, simplement, a nivell d'investigació s'ha fet tot una cerca a nivell de l'estat de l'art i una base de dades de diferents visos a nivell de hardware per detectar quines limitacions tenen aquestes tecnologies per a aquest col·lectiu. I també tota una sèrie d'entrevistes en profunditat amb experts per verificar quines limitacions observen o detecten ells i com es podrien millorar. Llavors, arran d'aquestes primeres fases de la investigació, que si tot va bé, aquest serà el tercer any i ja la finalitzaré, hem desenvolupat des de Vision un prototip amb possibilitats de personalitzar-se en certes funcionalitats. I justament aquesta setmana he acabat de fer l'estudi experimental amb usuaris reals pertanyents al col·lectiu, per tenir, doncs, bueno, ara estic en plena fase d'anàlisi de resultats per veure quines conclusions ens traiem. I, bueno, finalitzo la meva intervenció llançant una pregunta que després, si voleu, podem agafar novament i posar sobre la taula, i és la pregunta de com volem el futur respecte a les tecnologies XR. I en aquest cas, suposo que estareu amb mi, que haurien de ser més accessibles i, evidentment, també més inclusives per tots els col·lectius, independentment de la seva diversitat funcional. Això seria tot. Moltes gràcies. Gràcies, Alicia, que és superinteressant el teu doctorat. O sigui, superinteressant. Merci. Pues ara donem pas a Lluís, que també des d'aquesta vessant, des de la creació de continguts immersius, doncs a veure què ens explica. Endavant, Lluís. Molt bé, gràcies. Beatriz, i gràcies, Alicia, per la teva presentació. Doncs jo el que us volia explicar una miqueta és quins avantatges té l'aprenentatge immersiu, especialment una de les branques, que és l'ús del vídeo 360 interactiu. I, sobretot, arrel de la nostra experiència Immersion Studio, quines són o quins són els àmbits en els que creiem que l'aplicació d'aquesta tecnologia
genera uns efectes més positius i més grans, no? Un impacte més gran. Us comparteixo la meva pantalla per ensenyar-vos una presentació que he preparat. I bueno, volia començar presentant-nos, no? Nosaltres, com bé ha dit la Bea, som una spin-off de la UOC, que vam néixer fa 3 anyets i escaig, i som un equip multidisciplinar de diferents perfils professionals, no? Pedagogs, comunicadors, tecnòlegs, experts en experiència d'usuari, i el que fem és acompanyar institucions i empreses a construir experiències formatives que els ajudin a millorar i a fer-ho més ràpid. I en aquest temps hem tingut la sort de treballar amb clients, doncs, dels quals estem molt orgullosos, no? Com per exemple Nacions Unides o l'European Society of Intensive Care Medicine o CosmoCaixa també, pels quals vam fer unes experiències per augmentar diferents peces del seu museu perquè els fòssils prenguessin vida a través de realitat augmentada i que, per cert, en el futur tornarem a fer-lo perquè estem treballant una altra proposta. I us volia explicar una miqueta això, no? Com aplicar l'aprenentatge immersiu per tal d'obtenir resultats a les aules. I el primer que volia fer-vos és ensenyar-vos aquest vídeo inspiracional de Google, d'una aplicació que tenen que es diu Google Expeditions, que lamentablement serà descontinuada, però que és un exemple d'aplicació molt bo de com podem fer servir aquesta tecnologia dintre de les aules. El títol d'aquest vídeo és Porta els teus estudiants allà on el bus de l'escola no els pot portar. I us el poso, és molt curtet, i després continuem. When you explore different places, you have the chance to actually learn something new. You want to be able to show the kids that there's something outside of your community that you can go to and learn from, and that there's other places you can visit. All right, so let's do our objective and we'll talk about the lesson for today. We're going to take a field trip to Verona, Italy to see the place where Romeo and Juliet lived. I'm going to take you on this field trip under the water. Okay, you guys ready? Pick up your devices and look in your cardboard. I see a shark. Whoa! It allowed us to go somewhere we wouldn't normally be able to go. Are we in China? This is the Great Wall of China. We got to see the place itself so we could actually understand what she was talking about. How long would it take to walk the length of the Great Wall of China? How much more enriching than just showing them a picture or just having them read about it? This device can actually make us go to places that we've never been before. It brings the lesson to you. You have to see it for yourself to believe it. There's so much other places to see, so you know that it's never going to end. Expeditions és un exemple molt clar de com... Ai, que no em deixa avançar. És un exemple molt clar de com podem aprofitar la tecnologia immersiva per tal de submergir els nostres estudiants en escenaris que motiven, que capten la seva atenció, que els motiven a aprendre i que els hi deixen, com deia l'Alicia abans, una empremta molt més duradora. Perdona, Lluís. Sí. Se't sent una miqueta molt alt? A veure si pots baixar una miqueta el volum. A veure, el baixo una miqueta. Què tal ara, millor? Jo crec que ara millor, sí, gràcies. Sí? Vale. Doncs com us deia, la màgia de l'aprenentatge immersiu, sobretot a les escoles, és captar l'atenció de l'estudiant i a partir d'allà derivar o treballar els continguts que el professor desitgi treballar, amb l'afegit també de que els transportes a un context que és rellevant pel seu aprenentatge. I bàsicament nosaltres el que fem a Immersion Studio és això. Treballem amb vídeo 360 interactiu. Dintre de la realitat virtual hi ha dues grans branques. Una branca és en la que tu et poses el visor de realitat virtual i veus un escenari amb estètica de videojoc, veus avatars i demés. I l'altra gran branca és la de fer servir el vídeo 360, en la que quan tu et poses el visor de realitat augmentada, de realitat virtual, el que veus és un escenari, és un vídeo 360. Estàs immers dintre una situació en la que veus a persones reals, a llocs reals, etc etc. I nosaltres el que fem és afegir interactivitat en aquest vídeo. De manera que el que fas és
Jo sempre poso l'exemple dels llibres d'Elige tu pròpia aventura, que jo llegia quan era petit i que segur que molts de vosaltres llegíeu també, en el que hi havia diferents punts en la història en la que et deia si vols anar pel bosc, vés a la pàgina 35. Si vols anar per la carretera, vés a la pàgina 25. Tu prenies les teves decisions i navegaves una història diferent en cada moment. Doncs fem el mateix, però amb un dispositiu de realitat virtual i amb vídeo 360, de manera que hi ha diferents punts de decisió en els que tu has de prendre aquestes decisions i vas navegant la història. I per explicar-lo, per exemplificar-lo, us poso aquest exemple. Una experiència que hem fet, que ens van donar el premi a la millor experiència immersiva educativa del món, al Congrés de l'Immersive Learning Research Network, per millorar la comunicació i el feedback, en la que quan tu et poses el dispositiu de realitat virtual, jugues el paper d'un empleat al que el seu manager t'ha cridat a una reunió i t'explica una problemàtica. I davant d'aquesta problemàtica, tu has de triar com respondre-li. I cadascun dels managers als que t'enfrontes representa un estereotip comunicatiu, l'agressiu, el passiu, l'assertiu. I llavors vas prenent decisions, vas veient les conseqüències, tires enrere, prens una altra decisió, compares les conseqüències de diferents decisions i a base d'equivocar-te en un escenari, com deia Alicia abans, en el que no implica una equivocació, no implica una conseqüència en el món real, doncs tu vas explorant tot aquest espai. Quan t'enfrontes a les situacions reals, ja tens més confiança, ja tens la sensació d'haver estat allà. ¿Vale? Doncs aquí us he posat una miqueta una gravació de del que veu una persona quan té les ulleres posades i està dintre d'aquesta experiència i al principi doncs, li apareix una... Ups, ha saltat. T'apareix una presentadora que et situa, et dona la benvinguda, et fa l'onboarding, et diu què és el que podràs fer, què és el que no, i un cop l'usuari està situat i coneix el context de l'experiència, doncs ja comences a parlar amb el teu cap. No? Tries un dels tres tipus de caps, que en principi no saps quin estereotip comunicatiu és, i a partir d'aquí comença l'acció. Entra al teu cap, t'explica la història, seu al teu costat, tu prens decisions i quan has pres aquestes decisions, et col·loquem doncs, una història o una altra història. Jo crec que com a exemple doncs, ja ho coneixeu. Llavors, la següent pregunta és, això funciona o no funciona? Per explicar com funciona, o si funciona o no, millor dit, sempre posem aquest exemple. Johnson & Johnson i l'Imperial College de London, que van agafar 100 cirurgians residents, a la meitat els van entrenar amb un simulador de realitat virtual i a l'altra meitat amb qualsevol altre tipus de recurs educatiu, però que no inclogués realitat virtual. I l'objectiu era veure quants d'ells podien completar al final d'aquest entrenament una cirurgia amb supervisió mínima. Doncs el grup entrenat en realitat virtual, un 83% d'ells va ser capaç de completar aquesta cirurgia. I l'altre grup, cap d'ells. Això és un resultat espectacular. Però podem aplicar això a qualsevol àmbit de la formació? Segurament no. Segurament podem aplicar la realitat virtual a molts àmbits de la formació i no millorar els resultats o fins i tot empitjorar-los. La clau està en saber en quins àmbits aquesta manera d'ensenyar, aquesta manera de formar, és un complement que realment aporta un gran valor afegit. I aquí us hem identificat una sèrie d'àmbits en els que doncs és un gran valor afegit. Per exemple, per col·locar les persones o els estudiants en llocs o en rols en els que normalment no es poden desenvolupar, per fomentar l'empatia, per fomentar les habilitats de treball en equip, la resolució de conflictes, la conflictivitat a l'aula, per treballar la conflictivitat a l'aula també és un cas paradigmàtic en el que l'ús del vídeo 360 et col·loca a dintre una situació conflictiva, tu has de prendre diferents decisions, veus quines conseqüències tenen aquestes decisions i vas aprenent. I quan t'enfrontes a una situació real, tens aquesta sensació que us comentava de que jo ja he estat aquí abans. Val? Per tema de presa de decisió i també per hard skills, per segons quines hard skills. Però com us deia abans, és clau identificar quin és l'àmbit en el que ens plantegem aplicar-lo i pensar i fer-nos les preguntes de vale, i com millorarem amb aquest tipus de tecnologia la formació respecte a el que es feia abans. I si fem una bona tria i fem una bona realització i fem un bon plantejament, perquè la clau d'això és fer un plantejament sòlid pedagògicament, els efectes que té aquest tipus de recurs, l'ús del vídeo 360 interactiu, són aquests que us menciono aquí. En primer lloc, el més important és que pot arribar a multiplicar fins a per 4 el percentatge de retenció dels continguts en la ment de l'usuari. Per què? Perquè tu estàs immers, rodejat d'un escenari altament realista
que és rellevant pel teu aprenentatge. I a més no ets un espectador passiu, no estàs veient una pel·lícula simplement, sinó que tu prens decisions i aquestes decisions afecten el curs de la història formativa, de l'experiència formativa. I això fa que els continguts quedin retinguts a la memòria de l'estudiant fins a 4 vegades més que amb d'altres experiències. Pel tema de l'empatia també, perquè et permet col·locar-te en situacions, en rols en els que normalment tens difícil posar-te. I amb aquesta tecnologia et podem traslladar en aquells rols. Si el plantejament està ben fet, els objectius pedagògics estan ben definits i hilvanats i la realització tècnica està ben feta, es pot arribar fins a reduir el 50% del temps de la formació, en alguns casos. I també ens assegura una homogeneïtat. Hi ha moltes d'aquestes formacions que es fan amb role-playing real, no? Es reserva un dia de l'agenda, venen uns actors, tu jugues un paper i es representa una situació formativa. Però aquesta situació formativa representada avui a Barcelona no és la mateixa que representes amb uns altres actors a Madrid o a Buenos Aires o a Hong Kong. En canvi, amb un sistema com aquest t'assegures que tots els teus estudiants passen pel mateix recurs formatiu, que si la homogeneïtat de la formació és un objectiu per tu, doncs és interessant tenir-ho en compte. I per acabar, jo no us ensenyaré... Ai, que estan saltant aquí les notificacions del WhatsApp. Jo no us ensenyaré d'entrada casos durs, sinó que me'ls reservo pel debat, per si són d'interès i treure'ls més endavant, i així deixem temps per tothom. Però dir-vos que nosaltres treballem sempre en cocreació. Seiem amb la institució educativa, veiem quins objectius pedagògics tenen, quines dificultats tenen, a quin target d'estudiants s'adrecen, i dissenyant amb ells les experiències formatives. No apliquem una recepta que hagi d'encaixar o que hagi de vestir a tothom, sinó que creiem que l'aproximació que dona les garanties o que ofereix les màximes garanties és la cocreació. Posar sobre la mateixa taula professionals que saben quin és el teu entorn, que tenen experiència, que tenen coneixement, junt amb l'equip que us comentava abans, que són els experts en aplicar formació immersiva. I fins aquí una miqueta. Ja us dic que em guardo els casos durs que us volia ensenyar per més endavant, per fer la taula rodona, per col·locar-los quan pertoqui. I res més. Això és el que us volia ensenyar en aquests 10 minutets per tal de fer la introducció de com l'aprenentatge immersiu, especialment l'ús de vídeo 360 interactiu, que s'engloba dintre de la realitat virtual, doncs ens pot aportar, no? I com seleccionar aquells moments en els que ens pot aportar i recalcar això, que és molt important saber aplicar-ho doncs, en determinades situacions i no intentar aplicar-ho en sèrie. ¿Vale? I fins aquí, bé, moltes gràcies per aquesta estoneta. Gràcies, Lluís. I gràcies per parlar-nos d'avantatges. Gràcies per parlar-nos de procés. Crec que dues coses són interessants de tractar i ens hem quedat una mica amb l'expectativa de conèixer aquests casos que t'has reservat per després. No? Bé, anem a passar a veure què ens diuen els profes, vale? Aquesta visió des de l'aula, però no ens parla qualsevol, ens parlen especialistes també de realitats immersives, però que treballen des d'aquesta part, no? des de l'aula, des del seu rol de professor. Així que, Jesús, doncs et dono la paraula per veure què ens expliques. Gràcies. Molt bé. Bona tarda. Moltes gràcies per confiar en els mestres de l'escola pública d'entrada. Vaig a compartir pantalla. Evidentment, jo baixaré a les trinxeres. No parlaré de coses d'empresa, parlaré de l'ESO i secundària i parlaré del que es pot fer amb nens, això, a l'aula. Ja ha sortit diverses vegades aquest efecte emocional. Se sap, ahir la Mercè Gisbert va explicar que qualsevol procés d'aprenentatge, si ha de ser significatiu, ha de tenir algun component emocional. Amb la realitat virtual el tens ja metodològicament parlant, vull dir, ja estàs a dins. Aquesta és la meva alumna Laura i aquests són els meus nens de primer de batxillerat fent l'INIO amb els seus dispositius a classe. S'ho passa amb bomba, evidentment. Els simuladors, ha sortit ja aquí, no? Als instituts de secundària, l'escola no té laboratoris de química on puguin gastar material com els doni la gana. Aquí es podria gastar tot el que vulguis amb unes mides de seguretat brutals.
no parlem d'això que ja ha sortit, el tema de simuladors, accedir a llocs impossibles, difícils, es pot utilitzar la realitat virtual per a aquestes coses, o jo que soc de plàstica, dibuixar amb tres dimensions a dins del dibuix i moure't a dins del dibuix és una cosa que quan ho fas per primera vegada, jo no sé què et passa al cervell, però així estic jo des de llavors. Però llavors, si hi ha molts beneficis, per què no utilitzem la realitat virtual i la realitat augmentada a l'aula? No parlarem dels profes que no tenen ganes de fer coses, que també n'hi ha. Aquests els deixem a part. Anem pels bons, els que poden estar sentint això. Primer, a l'arbre que no et deixa veure el bosc. Temari, PISA, proves, exàmens, informes, no sé què. No tens temps, no tens temps, vas supersaturat. Una realitat, les plataformes, els softwares, desapareixen. I no hi ha cosa que faci més mal que tu hagis fet una cosa amb els teus alumnes i l'empresa, el que sigui, ho tanca, ho treu, desapareix. Jo vaig apostar per Google Tour Creator pensant que, com era de Google, doncs toma. Així que feines perdudes. Vull dir, això és molt perillós. I després, aquí està en Juto Muhamuto, davant del seu ordinador, amb lo de sempre, la connectivitat. No funciona. Jesús, perdona, m'estan demanant que parlis una miqueta més alt, sisplau. Oh, és que tinc algun problema amb el micro. Miraré de cridar més o això. Bueno, doncs això, que la connectivitat als centres sabem que encara no està sòlida. I després el tema de la competència digital. No tan sols dels mestres, sinó també dels alumnes, que tots pensem que els alumnes són això, nadius digitals, però ells el que fan és consumir i consumir. Vull dir que aquí hi ha d'haver també, hi ha un gap aquí també. I després això de que gent com el Francesc Nadal, és un bolet que apareix per Roses, després hi ha nosaltres que estem per Galícia, i els profes que fem cosetes d'aquestes així, amb realitat augmentada i virtual, som unes coses estranyes que anem apareixent pel món. Jo he utilitzat la realitat augmentada i realitat virtual amb els meus treballs de recerca, projectes de recerca o projectes multidisciplinars, perquè dins de l'aula, per una matèria en concret, és difícil, però no impossible. I amb la idea que soc de la plàstica, jo vull que els nens creïn coses. Llavors, el que ve ara són coses d'alumnes. Realitat augmentada per marcadors. El gran problema del dibuix tècnic de no entendre les vistes i no saber com són els volums i que amb una realitat augmentada pots veure la figura en el seu moment, allà mateix, movent el paper que és el marcador. Vale? Això hem fet durant aquests últims 12 anys, 3 o 4 projectes. Aquest era un flash, imagineu-vos, del principi de tot. Aquest, amb el títol El llibre definitiu d'axonometria. Estaven els últims 10 anys de proves de selectivitat d'axonometria de juny i setembre. Cada tongada eren 2 exercicis a escollir, amb volum i tot, perquè no hi hagués problema i els nens poguessin practicar. Bé, una cosa fantàstica. Això ara tampoc funciona perquè la plataforma ha desaparegut. Veies les figures amb volum. ¿Vale? Si tenies un dubte, les podies entendre. El sistema dièdric, el dibuix tècnic, sistema dièdric, és impossible d'entendre i amb la realitat augmentada tu podies veure si dues línies es tallaven o es creuaven, que són coses completament diferents, però necessites moure-les a l'espai. Aquest és un treball que estic molt content, realitat augmentada i museus. Això ho vam fer al MEAM, el Museu Europeu d'Art Modern de Barcelona, al costat del Picasso, per una nena que estava encuriosida per l'hiperrealisme i per què els artistes feien aquestes obres. Aquest treball va guanyar el primer premi de Jóvenes Investigadores d'Espanya. A la nena li van donar 6.000 euros i el professor, el seu tutor, o sigui jo, un diploma de paper molt bonic. Un altre treball interessant era el tema de la realitat augmentada i la cuina. Una nena que teníem que volia explicar la cuina del Berguedà perquè ella volia fer cuina. Llavors vam fer unes estovalles augmentades que tu enfocaves el plat i sortia el vídeo, t'explicava els ingredients, com es feia, no sé què, i això ho vam posar en marxa en un restaurant. La moda. Els nens de secundària i de l'ESO miren molt com van vestits. I això, vamos, era un clàssic. Fer treballs de realitat augmentada de moda
llibres, books de moda, amb els teixits, amb les fotos, amb els marcadors, era fantàstic. I aquí també he d'agrair públicament al Francesc Nadal, que parlarà després per finalitzar això d'Alto Standing, que em va deixar un estructura scan per escanejar els meus alumnes i vam fer un treball de realitat augmentada amb alumnes reals, molt xulo. Les rutes. Una cosa molt xula que hi havia abans i que ha desaparegut era el Voices, que posaves, geolocalitzaves àudios a llocs i anava molt bé, ha desaparegut. Rutes, al nostre municipi, Vilassar de Mar, crec que és el municipi més geolocalitzat de Catalunya perquè vam fer geolocalitzacions de tot. Ara és pràcticament impossible fer-los. Ara no hi ha manera de poder-ho fer. Utilitzàvem aquestes geolocalitzacions pels crèdits de síntesi, vale? Anàvem pel món amb els seus mòbils, els nens quan entren a primer d'ESO tenen unes ganes de portar el mòbil i fer coses amb el mòbil, doncs aquí fèiem coses d'aquestes. Una ruta que vam fer a Sant Joan de Déu amb unes criatures de quart d'ESO era una ruta que ensenyaven com era l'hospital per dins pels nens que havien d'ingressar properament per perdre l'angoixa a entrar a dins. Es van fer fotos a tots els espais, després de parlar amb els de dins de la casa, evidentment, per després que un infermer portés a casa del nen que havia d'ingressar per allà, per operacions o el que sigui, unes carboards i les rutes. Rutes al CCCB. Vull dir que es poden fer meravelles de coses, fàcils, fetes per alumnes de 17 anys. ¿Vale? Això és fotos esfèriques, una ruta al MNAC. Imagineu-vos un nen de 17 anys que li deixen al museu, li obren el museu un dilluns al matí, que no hi ha ningú, per ell sol, per fer fotos. Aquell nen creix una barbaritat. ¿Vale? I ara ve el que hem disfrutat més. Les experiències multisensorials amb gent gran. Això va ser un èxit total. Va sortir molt bé. ¿Vale? Vam anar a la residència del poble, després de gravar uns vídeos de la platja, la muntanya, una llar, una ximeneia. I llavors vam portar l'experiència als avis d'allà dins. ¿Vale? I eren sensacions immersives, però amb sorra, aigua, els pulveritzàvem com si esquitxessin les onades, a la muntanya. Aquests persones que no surten de la residència posant els peus a gespa humida, bueno, molt, molt xulo. Vam fer un vídeo al respecte, que està al YouTube, on es veu com es va fer. Multisensorial, sentit de la vista, el tacte. Aquesta dona va dir que li aniria bé això per les varius, que tenia varius, que li aniria molt bé. A l'olfacte, amb herbes aromàtiques, o l'oïda. Normalment, malgrat que els cascos porten auriculars, hi ha alguns avis que van fluixos d'oïda i llavors havien de portar extra. Va ser una experiència superbona. I llavors, com hem vingut aquí a parlar de coses per mestres, no sé si Francesc té pensat explicar alguna cosa d'això, només faré un comentari per sobre. Si algú està interessat en aprendre coses sobre realitat augmentada i virtual, ja està obert a l'Odissea un material de formació amb el que hem col·laborat l'Isidro Navarro, el Francesc Nadal i jo, que pensem que hem fet una feina molt xula perquè pugueu disfrutar. Si els mestres estan interessats en fer coses d'aquestes, en molts centres de recursos ja existeix material que es pot demanar en préstec. Carboards o dispositius per visionar, algunes càmeres 360, el d'ACTE és un clàssic, són dues maletes que es poden portar als centres. Una té fins i tot els mòbils per nens de primària que no tenen mòbil a l'aula. I després aquí una altra ajuda que us volia donar és el codi COS JesusAR, que és per utilitzar durant un mès la versió Pro de CoSpaces, que és un programa, és de pagament, ho sé. Amb aquest codi tens accés per un mes amb totes les versions, totes les opcions, i és un programa fantàstic per poder fer moltes, moltes, moltes coses. Penso que és la manera més fàcil de fer realitat virtual i augmentada que existeix ara, el que passa que és de pagament. Però hi ha moltes escoles que estan fent coses. Hi ha una professora de Galícia, Begoña Codesal, que si la podeu seguir, fa moltes coses amb infantil,
que sempre ens oblidem dels petitons. Després el Cub Merge. El Cub Merge és un dispositiu, un cub, que a la plantilla està a internet, te la muntes, i hi ha unes aplicacions gratuïtes que tenen una part lliure i una part que no, però la part lliure és suficient per fer una introducció a la realitat augmentada i els nens s'ho poden passar molt bé. Aquesta és una de les aplicacions que permet utilitzar el cub. Aquí és el meu col·le fent unes pràctiques d'això amb els nens. Vam fer una experiència molt xula, un book review de cada nen, molt interessant. I després anem a parar al tema de la realitat virtual i augmentada amb educació especial, no? Que és una cosa que sempre ens oblidem. Hi ha gent que està fent coses. S'han de fer algunes coses diferents, com les rutes, has de posar pictogrames pels sis per nens, pictogrames d'Arasac, que són fabulosos, ¿vale? Perquè després és molt difícil valorar si els nens això ho acaben d'acceptar o no, però el que sí segur és que les famílies d'aquests nens ho veuen molt bé, això. ¿Vale? I això garanteix una mica d'èxit. Aquí està la Marta de l'Escola de Can Vila de Mollet fent amb aquests nens realitat virtual. Això, si ho podeu buscar per internet, el cicle de l'aigua a la classe dels Estats Units, mireu-lo, realitat augmentada feta pels nens, no per la profe, pels nens d'educació especial. És una meravella, us encantarà. I res, aquí aquest any hem fet unes proves amb el Cub Merge, que han sortit molt bé, s'ho han passat molt bé. És curiós com alguns tenen unes habilitats increïbles, el girar el cub, el canviar, bueno, és molt, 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 molt potent. Vam fer un cub gegant perquè fos més fàcil per a ells. I després, al col·le nosaltres hem fet una cosa molt xula, que era construir carboards, les carboards més barates, les que valen un euro, 10 cèntims, això. Quan fèiem intercanvi amb escoles de fora, amb alemanys, els nens s'emportaven una carboard muntada i amb el seu mòbil i totes les fotos que havien fet i tots els records a casa, no? A les jornades de portes obertes presentem treballs en realitat virtual. A les jornades d'inclusió digital, quasi tots els anys estem presents. A les fires portem moltes vegades els treballs. Vull dir que s'ha d'ensenyar, s'ha d'ensenyar, s'ha d'ensenyar. Ningú ha valorat si el que fem està bé o no, però s'ha d'ensenyar. Això és d'aquest any, que van venir els nens al col·le, els de 6è, a conèixer l'institut, i els vam donar un cub merge d'aquest per construir, amb informacions de l'institut, ¿vale? I eren els mateixos nens que explicaven els nens. És una cosa que sempre funciona superbé. Això és un alumne meu explicant projectes de realitat virtual a profes. I això ja, i aquí un altre, això és del Tecnocampus de Mataró, això ja és de fa 4 anys, va ser un fantàstic, fer una convocatòria per profes que volguessin saber què era la realitat augmentada i es troben amb uns nens de quart d'ESO que els hi expliquen, no? Això va ser extraordinari. I això no ho parlaré perquè ho parlarà el francès, suposo, que és un treball que vam fer conjunt, val? I ja està. He anat ràpid, eh? Molt ràpid, molt inspirador, o sigui, molt inspirador, i a més aquesta vessant de la creació per part dels alumnes d'experiències immersives, em sembla brutal. L'experiència més que vau fer amb la gent gran, aquesta multisensorial, a mi particularment m'ha posat els pèls de punta. M'ha encantat, és tan potent, no? Funciona molt bé, funciona molt bé. És tan potent. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta inspiració. Jo crec que la gent que ens deu estar sentint vol tenir aquest llistat de casos per poder disfrutar-los un per un. Bueno, i ara, des de la part de l'aula també, i l'has mencionat en aquesta teva exposició de xus bastantes vegades, no? El francès acabarà aquesta ronda de presentacions. Doncs endavant, Francesc, a veure què ens explica. Sí, doncs, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per convidar-me. Jo, després d'aquestes 3 presentacions, poca cosa podré afegir. Si, en tot cas, si em deixeu compartir pantalla un momentet. A veure, disculpeu. Bé, jo sóc un dels bolets que comentava, doncs, en Jesús, no? que treballava, doncs, de fa bastants anys en realitat augmentada i realitat virtual a l'aula, amb els meus alumnes.
Clar, d'entrada, crec que per situar el debat, penso que hem de tenir en compte, penso en els docents que ens estan escoltant, que la tecnologia és una eina, no? Que el que nosaltres necessitem és que l'alumnat aprengui, que aquest ha de ser sempre l'objectiu, no? I no és una finalitat de cap de les maneres, no? I llavors penso que es pot arribar a treballar amb aquesta tecnologia, aquesta realitat estesa, no? Amb alumnat en matèries que no siguin ni tecnològiques ni tampoc científiques, val? Llavors, quan veig l'acrònim STEM o STEAM, no? The Science, Technology, Engineering, Mathematics, no? Doncs també per què no afegir-hi les altres matèries o no estaven tractant d'un aprenentatge globalitzat. Llavors, volia parlar-vos d'algun projecte que he portat a terme els últims anys. Val? Doncs aquest exemple, Illargonauta, potser ho coneixeu, era un projecte que vam començar l'any 2012 amb alumnat d'Economia i de Clàssiques a batxillerat. Val? Bàsicament, el que volíem era que l'alumnat veiés que les llengües clàssiques, el llatí i el grec, es feien servir en màrqueting, no? Tot sovint, doncs, per com a referents, diríem, a l'hora de posar els noms, a l'hora de les marques, no? Fins i tot amb molts recursos publicitaris, no? Llavors, el que vàrem fer per mostrar-ho, una mica amb la intenció d'unir l'antiguitat amb les tècniques més modernes, doncs, crear doncs, uns vídeos amb elements de realitat augmentada i compartir tot aquest treball en un blog, val? Clar, hi ha molts exemples, eh? Vull dir, tu vas pel carrer i et trobes doncs, que hi ha noms d'Interflora, moltíssims, el mateix Nike, no? Nike, logotips d'empreses, aquest és el de Lamborghini, que és un trident del Déu Posidor, no? Veritas, molts de noms doncs, que sonen bé, en llatí o en llengua grega. Llavors, us vull ensenyar molt breument algun vídeo perquè veieu una mica del que us estic parlant. Ja us ho dic, aquest projecte va durar des del 2012 al 2018, i com comentava abans el Jesús, moltes de les eines que varen fer servir en aquest projecte ja no existeixen. No? Llavors, conservem en molts casos doncs, els vídeos i hem hagut de buscar, o vam haver de buscar alternatives mentre durava el projecte, doncs provaves un producte, no funcionava i anaves canviant. No? Us poso molt breument. Llavors, aquest era l'aspecte, diríem, del blog. No? Llavors, en aquest exemple, doncs, aquesta noia creava doncs, un... doncs la lletra alfa, no?, en tres dimensions, no?, funcionava amb marcadors, augmentat i autor ja no funciona, i l'Alfa Romeo, no?, tiro-te endavant perquè veieu, la moto és una moto a moto delta. Es gravaven a casa seva, es gravaven doncs, a altres llocs de l'institut, no necessàriament eren en una casa. Penseu que són vídeos de l'any 2012, veieu que s'ho estaven passant molt bé, perquè estaven creant continguts, no eren només consumidors, diríem, d'aquestes aplicacions de realitat augmentada, sinó que creaven el seu propi contingut. Val? No m'estendré més, però més o menys aquesta era la idea d'aquest projecte. Llavors vàrem anar evolucionant, i el que fèiem llavors era que l'alumnat formés part o revisqués un quadre, revisqués una obra d'art. Primer vàrem començar amb obres clàssiques, no? O diríem basats en mites. No? Llavors el treball era que havien d'aprendre doncs, qui eren els personatges, qui eren també doncs, a quin museu es guardava doncs, aquesta obra. Aquest era doncs, el Judici de Paris de Rubens. Val, veieu que van sortint doncs, els alumnes. Val, aquesta és la tria, que Paris havia de triar quina era l'adesa més bonica de totes. No? I va triar. I aquí veieu doncs, que es disfressaven, venien... I clar, dius, entre fer un tipus de classe més memorística, si voleu, o fer un tipus de classe més actiu on crees aquestes obres, no? Doncs segurament doncs, era molt més motivador per l'alumnat. Que no em deixa seguir. Va, un altre projecte que us volia explicar és el projecte Brilla. Aquest és un projecte que vàrem crear l'any 2015 per alumnat de primer d'ESO, en l'institut que estava jo en aquell moment, que era l'Institut Illa de Rodes de Roses. Val? I es tractava de treballar la història de les civilitzacions, que és material de primer d'ESO, doncs, en realitat virtual. Val? Llavors vam començar primer amb unes activitats centrades en Egipte, després vam continuar amb Grècia i seguidament amb Roma. Els enllaços que hi ha aquí, que ja miraré de compartir-ho per xarxes socials, es pot trobar tot aquest material, d'acord?
Doncs bé, quins recursos fèiem servir? Alguns d'aquests potser ha passat menys temps, encara estan en vigor. Buscàvem arxius 3D per visualitzar-los amb les ulleres, amb un scarboard, amb SketchFab. També doncs, entraven els alumnes dins de fotografies esfèriques, no? Moltes tretes de Street View, o que els usuaris compartien amb nosaltres. També doncs, aprofitàvem que hi ha molt de material creat en vídeos 360, no? Des del canal de National Geographic i altres, doncs, la NASA, molt interessants, que es poden fer servir segurament per projectes educatius. Val? I també, per què no, altres aplicacions que hi havia en aquell moment, algunes ja han desaparegut. Egypt Chamber era una aplicació d'Art Lupa, que podies entrar, havies de trobar cinc objectes perduts dins d'una tomba egípcia, llavors era el final, diríem, de l'experiència d'Egipte. Acròpolis era una mosaic que diríem, veies diríem, tota la part del temple de l'Acròpoli d'Atenes, tal com era fa 2.500 anys. I també doncs, fèiem servir, amb l'alumnat diríem que tenia més problemes de visió, creàvem doncs, figures amb una impressora 3D, figures de clàssiques, no? Perquè les poguessin veure d'una altra manera, en aquest cas a través del tacte. Val? Llavors, això era una activitat que fèiem a un nivell de primer d'ESO, col·laborant entre professorat, col·laborant entre nosaltres, que al cap i la fi moltes vegades penso que demanem a l'alumnat que col·laborin entre ells, però el professorat ens costa molt col·laborar, no? I és algo que penso que sempre és positiu. Llavors, perquè veieu una miqueta la idea, tan sols us poso un petit fragment, no? De com era aquesta activitat. Poso sense so. Perquè veieu, diríem, alumnat agrupat per grups, feien servir els seus propis dispositius mòbils, teníem unes ulleres cardboard, es van comprar plegables, el seu cos és assumible. Estaven al passadís, en aquest cas, l'espai d'aprenentatge, com us he comentat abans, canvia, no? Llavors, fixeu-vos doncs, que busquen... Per què estan al passadís o per què estan en el pati? Doncs perquè moltes vegades també fallava la connexió, no? Fallava la connexió i llavors feies l'activitat en el lloc on, si havies de sortir al pati a fer-la, doncs podies fer-ho. Val, perquè veieu una miqueta la idea, ara aquestes noies estan flipant perquè estaven a Grècia. Val? Molt bé. Ai, perdó, ara s'activa l'altre vídeo. Finalment, el que ha comentat el Jesús, el projecte Briteca, és un projecte que vàrem fer doncs, un grup de professorat doncs, que ens vam decidir doncs, a col·laborar, un d'ells és el Jesús, també la Sònia Aguilana, també l'Alba Mas... També doncs, ho veureu perquè aquest projecte es va crear en el marc de M-Schools EduHack el 2018 i també us deixaré l'enllaç. És una idea molt senzilla per millorar l'aprenentatge de les llengües estrangeres. Bàsicament, un grup d'alumnes amb bon nivell oral es grava amb una càmera esfèrica i amb un so ambisònic i llavors els companys d'altres cursos poden visualitzar aquests continguts que hem creat que són doncs, en una situació, la primera que vàrem plantejar era en un restaurant, per millorar el seu nivell de llengua anglesa o de la llengua que es vulgui treballar. Val? Finalment, els dos vídeos que tenia, doncs aquest és un vídeo que van fer doncs, uns alumnes mentre fèiem la sessió, vam anar a l'Escola d'Hostaveria de Girona doncs, a crear els continguts. També doncs, dins del vídeo, que són vídeos immersius, pot haver-hi més ajuda o menys. Pot ser que hi hagi subtítols, pot ser que hagin de prendre alguna decisió. Val? Hi ha un canal doncs, a YouTube que recull, diríem, aquesta experiència, només perquè veieu una miqueta la situació. No sé si m'estic passant de temps, eh? Si cal que m'aviseu. Fixeu-vos, doncs, aquest és el vídeo que van crear els alumnes. Penso que sempre és bo que veiem la feina que són capaços de fer, que és molt potent, no? A vegades ens pensem els docents que nosaltres tenim les idees i certament et sorprenen, no? Aquí, doncs, l'equip de gravació, aquí la rebuda que ens van fer a l'Escola d'Hostaveria, amb tots els estudiants de cicle formatiu, doncs, preparant-se per servir-nos a la taula i per simular la situació, aquí més o menys qüestions tècniques, val? Aquí hi ha una miqueta... Va ser doncs, una experiència molt xula, la veritat. I llavors el que vàrem fer és portar-la a l'aula, aquesta experiència, i provar-ho, a veure què tal funcionava. I el que vàrem comprovar en els 5 instituts que estàvem treballant en aquest projecte era que, òbviament, la motivació dels estudiants pujava, que també pujava una mica el nivell respecte a un grup control que hi havia a cada institut que treballava, diríem, la part aquesta dels menús de restaurants, però sense aquest recurs de realitat virtual. Però tampoc era tanta, la millora. Vull dir, era una millora... De tota manera, sí que existia. Vull dir, sí que el grup que havia fet servir la realitat virtual com a recurs millorava els seus resultats respecte a l'altre. No és la panacea, no és una millora tan enorme.
respecte al grup que ho feia doncs, amb un vídeo més convencional i amb altres tècniques. Val? I finalment, perdoneu, ara se m'activarà aquí, se m'activarà allà. Passo pàgina. Per acabar, m'agradaria doncs, donar les gràcies i convidar-vos doncs, a participar i fer les preguntes que creieu convenient. Només faltaria a tots els companys que estem en aquest panell. I una miqueta he volgut posar aquesta imatge perquè penso que van sortint doncs, petites llavors que aniran a parar a fecundar altres terres. No? Tant de bo s'estengui doncs, tot aquest ús de la tecnologia sempre que sigui en benefici del nostre alumnat. Moltes gràcies. Doncs gràcies, Francesc. Jo volia remarcar, o sigui, una característica del que hem sentit ara dels quatre convidats, no? Us heu adonat que hem parlat de continguts que estan dissenyats per l'aprenentatge i també hem parlat de la creació de continguts per part de l'alumne com a part de l'aprenentatge. O sigui, això m'ha semblat superpotent. O sigui, i són és creació de continguts, no? I les dues formes, no? Una està orientada doncs, amb aquesta metodologia, buscant aquest objectiu pedagògic, no? De com creem aquest contingut pels alumnes, en plural, no? I l'altra és l'alumne com a creador, no? I en aquest espai d'aprenentatge, com està utilitzant aquesta tecnologia, segurament com a palanca motivadora, però també com a palanca d'aprenentatge directament. Ara donaríem pas a la part de debat. Doncs vaig a veure si crec que ens ha arribat alguna pregunta ja. I no sé si també entre vosaltres, després d'haver-ho escoltats entre les diferents presentacions, també teniu alguna pregunta que fer-vos pues, els uns als altres, no? Això doncs ara m'ho indiqueu, perquè suposo que alguna cosa haurà despertat alguna curiositat. I em sembla que ens havia arribat una pregunta. A veure, deixeu-me-la consultar. La Viviana Núñez, de l'escola El Gegant del Rec, de Salt, consulta. Estic molt d'acord amb el que s'ha comentat, que les aplicacions són efímeres. El Tour Creator o Expeditions de Google va ser una aposta pensant com s'ha comentat, no? Són les de Google, però hem vist que també ha mort. De fet, hem comentat moltes iniciatives i experiències i frameworks i plataformes que, desgraciadament, ja estan desaparegudes, no? estan en desús. I la Viviana el que pregunta és, actualment hi ha alguna plataforma que pugui funcionar en primària pels propers cursos? Doncs aquesta és la seva pregunta. No sé qui la vol respondre o qui la pot orientar, la Viviana. No sé si Francesc o Jesús igual teniu més contacte amb aquest tipus de plataforma. Bueno, és difícil trobar alguna cosa que sigui gratuïta. Serà difícil que trobi. L'opció aquesta de Cospaces per primària està molt bé. Perquè imagineu-vos a les persones que no sàpiguen com és això del Cospaces, si han sentit parlar de l'Scratch, que segurament tothom ha sentit parlar de l'Scratch, pues és un Scratch en tres dimensions. I a partir del resultat que fas amb aquest treball amb el Cospaces, després acabes creant una cosa que la tens immediatament al mòbil amb realitat virtual o que la pots utilitzar com realitat augmentada. Però no hi ha res així gratuït fàcil. No. No. Ho sento, però no. Ens falta. A veure si el MIT es decideix a fer una cosa així perquè estem bastant abandonats. De totes formes, hi ha una plataforma que en principi, evidentment, té la part premium i una petita part que és freemium, que seria Uvisit, que jo crec que encara, per fer alguna coseta, encara que sigui senzilla, es podria aprofitar en aquests nivells. Sí, el que passa és que d'aquestes tipus de plataformes, per exemple, ara l'Arlupa ha canviat les condicions en 2 setmanes. I les coses que tenies, si no estàs registrat i no pagues, el que havies fet desapareix. Llavors, és un risc molt gran. És un risc molt gran.
Si s'ha de fer realitat augmentada, el més fàcil i el més segur avui en dia és anar a parar al Unity amb Vuforia i et quedes amb això i ja està. I sembla crees les APKs o el que sigui. Les rutes virtuals amb fotos i tot això, tot és super inestable. Vull dir, has de fer-ho amb un parell de plataformes perquè si ho fas amb una sola pot ser que desaparegui o que vulguin cobrar o coses per l'estil. Sí, jo per completar una miqueta, jo estic molt d'acord amb el que diuen l'Alicia i el Jesús sobre plataformes per fer visites virtuals. Hi ha una que es diu ThingLink, que fa força anys que funciona i que s'està fent servir molt per la comunitat educativa i que bueno, té certes limitacions perquè no pots publicar 50.000 visites virtuals, però que es fa servir força a Europa i als Estats Units per crear visites virtuals. És gratuïta, amb unes limitacions, i funciona prou bé. Però, com diu el Jesús, sempre tens el risc de que deixi de funcionar, no? La companyia tingui uns altres interessos i que la descontinuïn. El fil de la descontinuació, per exemple, d'Expeditions, sí que és veritat que l'han descontinuat, però tots els recursos que van generar els han reaprofitat per integrar-los dintre de Google Arts and Culture. I allà tens les expedicions que abans estaven a Expeditions, les tens allà. I és un recurs que, bueno, que segueix sent interessant. A mi particularment m'agradava molt més tal com estava plantejat abans, perquè era molt més interessant per ensenyar als alumnes i demés, però tenim encara maneres d'ensenyar-lo, no? Per exemple, mira, jo ara he obert Google Arts and Culture i tenen aquí les expedicions, la majoria d'elles, per exemple aquesta, la Gran Barrera del Coral, d'Austràlia, i tens diferents recursos, fotos 360 combinades amb àudio, tens explicacions sobre cadascun dels indrets que t'expliquen, i bueno, no és ben bé el mateix que teníem abans, però és interessant perquè es reutilitzen aquests recursos i no es perden totalment. I per acabar sobre això, sobre plataformes, coincideixo amb el Jesús també, Unity i fer servir diferents plugins, com per exemple Spark AR, que és gratuït i que et permet fer experiències de realitat augmentada, és una bona manera d'anar-hi. Unity és una plataforma supergran, que també té el risc de desaparèixer en algun moment, però és un dels dos motors de creació d'escenaris i d'experiències d'aquest tipus dominants en el mercat. Però clar, necessites coneixement. Per fer servir Unity i de més, necessites certs coneixements d'informàtica. No és fàcil, però sí, és una molt bona manera d'anar-hi si tens aquests coneixements. Molt bé, gràcies per la resposta. Francesc, disculpa. Només recomanar-li, com ha comentat abans el Jesús, que hi ha una formació en marxa que es fa doncs, per part d'Odissea, per part del Departament d'Ensenyament, i trobarà força recursos. Jo li recomano que s'hi pot, doncs, s'hi apunti, que passi per allà, i en tot cas qualsevol pregunta, doncs, amb molt de gust, doncs, li podem aclarir. Gràcies. Molt bé, doncs també tenim una altra pregunta, que és de la Neus Muñoz, també és profe, i bueno, el que primer ens diu és excel·lent presentació. M'ha semblat entendre que es pot crear contingut pel Merge Cube amb quina eina? I suposo que està molt relacionat amb el que acabem de dir, però per concretar-li a la Neus, si algú li pot redundar la resposta. Sí, el Merge Cube porta ja de té dues apps amb coses ja fetes. Però llavors tu pots crear, si tens objectes 3D, a partir d'un estudio, un Merge Studio, des de l'ordinador, no? Un gestor de continguts, pots incorporar aquestes imatges, aquests objectes 3D a la teva biblioteca, i llavors la pots crear col·leccions d'objectes. Jo tinc un canal de YouTube que ho busqui allà perquè està explicat, vull dir que ho trobarà i trobarà la manera de fer-ho. És tenir accés a aquests objectes 3D i col·locar-los allà. De moment, pels meus coneixements, són objectes 3D estàtics, no estan animats. Però bueno, tot arribarà. Sí, també es pot fer servir Tinkercad, per exemple, és una lliure per generar objectes 3D.
i després integrar-los en MergeCube, en el seu Explorer. Molt bé, gràcies. Tenim un comentari de l'Antonio Romero, de l'Institut Nou Vilafranca, que ens diu, bueno, i si els recursos són offline, llavors podríem assegurar que si un treball pues, no està continuat, doncs continuï, no? Podria ser, podríem tenir un backup, un offline de coses, igual. Sí, nosaltres, de fet, a algunes escoles hem fet petites sessions fent servir Google Expeditions i les teníem i tenim les expedicions descarregades. A Google Expeditions hi havia més de 1.000 expedicions diferents i nosaltres tenim descarregat un portafoli d'unes 20 o 30. I sí, es poden fer offline, però clar, en el moment que els dispositius en què ho tens descarregat deixin de funcionar, perquè s'hagin quedat obsolets o el que sigui, doncs tens un problema, perquè a l'hora d'instal·lar-los en altres dispositius pots tenir dificultats per la compatibilitat. Però sí, és una opció, es poden descarregar recursos i fer-los servir offline. Després perds algunes de les possibilitats, com per exemple Expeditions. Una de les coses més interessants és que el professor podia fer de guia amb els alumnes. No, però si ho tens offline també es podia fer, sí. No hi ha res sobre això. Però sí, una via és anar offline, però si no ho tens descarregat ja, malament. Perquè, per exemple, amb Expeditions ja no es pot. Sí, en el cas de l'aplicació GPV Education, tant de realitat virtual com augmentada, també es pot descarregar en el dispositiu. El tema és això, que també necessites un dispositiu potent perquè normalment consumeixes a nivell d'espai. Estem parlant de smartphones i depèn, però sí, es poden treballar. No sé si en el cas de Google Expeditions, almenys la part offline, si és per... Bueno, en aquest cas ja desapareixerà, no? Però es necessitava wifi compartida a l'aula, si no m'equivoco. Per tant, bueno, jo sempre es poden buscar maneres, d'alguna forma. Jo, la meva recomanació és que, vist el que he viscut aquests últims anys, intentar guardar, sobretot en format audiovisual, guardar vídeos, guardar els arxius, perquè a vegades canvies la plataforma, n'apareix una de nova, llavors simplement trasllades el contingut i allò que no podies fer amb una plataforma ho pots fer amb una de nova, però és molt difícil basar-te en material que no estigui penjat a la xarxa, perquè al cap i a la fi, quan fa realitat augmentada, envies unes dades a un servidor que et retorna doncs, una resposta. No? En el nostre cas del projecte Brilla, que he comentat abans, fèiem servir simplement codis QR per anar dirigint l'alumnat allà on el volíem dirigir, no? en el recurs allà on estigués penjat. Jo sí que et recomano, si entreu en aquest món, doncs, que això que penseu a guardar tot el material. Sí, de fet, és una de les coses que estava pensant quan veia la teva intervenció, Francesc, el fet de, ostres, menys mal, no?, el fet de que ho haguessis documentat d'aquesta manera poder visualitzar, no?, quan, amb les marques i tal, que tot això en principi ja no està, o sigui que és molt interessant. Molt bé, doncs gràcies per aquesta també puntualització o inspiració. Bueno, no estan arribant més preguntes, així que animo a la gent que ens està seguint doncs que ens disparin les seves preguntes. Jo us faig una mentre estan arribant d'altres, perquè, bueno, com aquestes experiències interactives, com aquests continguts d'aprenentatge immersius que estan potenciant, que s'estan fent possible coses que igual no són possibles quan hem parlat d'avantatges. Com transforma una mica també els rols, no? Els que tenim del docent, el que tenim dels alumnes. I anant una mica més enllà, quasi tots els exemples, si no m'equivoco, són molt individuals, no? Estem pensant a futur, que em penso que ja es pot fer ara, però com ha estat de madura aquesta tecnologia, com perquè també siguin experiències realment compartides entre grups, no? Entre diferents participants dintre d'experiències immersives. Però bueno, primer us pregunto la part de rol, les transforma? Què fa el profe en un contingut immersiu?
d'aprenentatge. Francesc. Si vols contesta tu, eh? Evidentment que tot està canviant. Tot està canviant, no només el profe, el paper dels alumnes, a la distribució de l'aula, el treballar en projectes. Està canviant tot. I la tecnologia ha estat un dels elements que ha mogut tot això. Tot està encara per definir-se, perquè no... Per exemple, totes les nostres feines que hem fet amb realitat augmentada i realitat virtual, no sabem quins resultats, quines valoracions han hagut. Nosaltres estem molt satisfets de la feina que hem fet, perquè hem vist que els crios treballen, creixen, fan unes ales molt grans i comencen a volar, però realment ho hem fet bé. No ho sabem, tot és molt nou amb això. Llavors estem una mica perduts. Però sí, evidentment que aquestes realitats han arribat a l'escola, es quedaran a l'escola, no haurem de fer un ús abusiu d'elles, això està clar, serà una eina més, però una eina més que per casos concrets pot ser molt útil. Per exemple, això que us deia jo del dibuix tècnic, vull dir, sense la realitat augmentada, potser hi ha un nens que i normalment sempre eren els nens que eren més intel·ligents a classe, els que tenien aquests problemes d'espai i que no veien que una aresta per darrere tallava una altra i coses així. No tinc solució a la pregunta, suposo que tot canviarà, però la idea de que el profe és aquella persona que acompanya el nen en el seu procés, això no pot canviar. Vull dir, estem allà i estem per ajudar que siguin més feliços i més bones persones. El rol canvia completament, eh? Vull dir, d'un rol potser més de que tothom està assegut al seu lloc escoltant, a un treball necessàriament cooperatiu, es perd, com he comentat abans, també l'espai d'aprenentatge, vull dir, l'alumnat doncs es mourà, sortirà al passadís, i la nostra tasca, en tot cas, com comentava molt bé Jesús, sempre ha sigut doncs acompanyar-los en aquest aprenentatge, no? Això no, evidentment no podem dimitir-ne de cap de les maneres, ni tampoc és objectiu. I llavors, doncs, cap a on anirà la tecnologia? Jo espero que cada cop millor, no? Vull dir, els problemes que jo tenia fa uns anys, per exemple, en connectivitat, cada cop els tinc menys. I això és d'agrair, no? També, doncs, a l'administració, en aquest cas, que no totes, que a vegades no ho fem, no? Que ha millorat molt les condicions i es disposa cada cop de més material. I tota aquesta tecnologia ha vingut per quedar-se. Jo afegia el que deien el Jesús i el Francesc, estic totalment d'acord que una de les coses que canvia és l'ús de l'espai, no? L'arranjament de l'espai a dintre de l'aula. En aquest respecte, la definició i el disseny d'espais d'aprenentatge que últimament s'està incorporant moltíssim als centres educatius, doncs juga un paper clau, no? A l'hora de vehicular uns espais d'aprenentatge que siguin dúctils, que siguin maleables i que es puguin adaptar a diferents situacions d'aprenentatge, com per exemple una eina més, com deia el Jesús i el Francesc, aquestes tecnologies, realitat virtual, realitat augmentada. Està clar que l'ús d'aquestes tecnologies fomenta molt més la cooperació entre els alumnes i també amb els professors. I el paper del professor, vist des de fora, jo no sóc professor, però jo crec que al final és incorporar una eina més a la tasca del professor, no? El professor des de sempre ha hagut d'avaluar quin és el recurs o el ventall de recursos que tenen per tal de dur a terme uns aprenentatges a dintre de l'aula. Ara s'incorporen aquests recursos, o des de fa un temps es poden incorporar aquests recursos de realitat augmentada, de realitat virtual, i el professor ha d'avaluar si aquest recurs és idoni per fer-lo servir en determinada situació d'aprenentatge. I a partir d'allà, acompanyar, fer de coach en el procés d'aprenentatge dels seus alumnes, no? Llavors, en aquest sentit, és una eina més que el professor ha d'avaluar, ha de veure si és idoni aplicar-la en segons quins contextos d'aprenentatge i a partir d'allà estructurar i vehicular l'aprenentatge acompanyant els alumnes. De manera que, bueno, des del meu punt de vista, té aquests dos factors molt importants, no? El d'avaluar aquest tipus de tecnologia, no? I l'ús, i el d'acompanyar també, com ho ha explicat abans el Francesc i el Jesús.
Exacte, jo estic totalment d'acord també. De fet, ara diré una frase super... ja que s'ha dit moltíssim, no? Però és que és així, que aquestes tecnologies, com qualsevol altra, no haurien de ser, o sigui, haurien de ser o són un mitjà, no han de ser una finalitat per si. I també ho ha avançat en Jesús, no? De no utilitzar-la per utilitzar, sinó perquè pedagògicament s'adquiriran, o sigui, serà beneficiós per al procés d'aprenentatge. I també estic d'acord amb vosaltres en quant a la figura de, o el rol del professor, no? Que s'estableix més com a guia en aquests processos, igual que ha passat també amb d'altres o tecnologies o formats. No oblidem, per exemple, quan va aparèixer als inicis, no, del YouTube, era on estaven els alumnes. Ah, mira, però per temes d'oci. Doncs, de seguida, els docents van veure allà com un recurs on podien també connectar d'alguna manera, no, amb la realitat dels alumnes en l'oci i també, diguéssim, connectar-la a nivell educatiu. I una cosa semblant, posant, o partint d'aquest exemple, és el que està passant ara també amb els metaversos, no? Sense anar més lluny, per exemple, la plataforma Roblox. Roblox és una plataforma on també els nanos són els propis creadors, no necessiten saber-ne de Unity o d'un, bueno, engine super megapotent, sinó que amb un simple seleccionar i arrastrar ja es poden crear ells els seus jocs, programar de forma senzilla aquests jocs, etc. Per tant, amb tot això vinc a dir el mateix, o sigui, en el sentit aquest de que d'alguna manera hem de ser-hi, o els docents, m'incloc perquè com a també docent és una realitat, allà on els alumnes hi són i d'on gaudeixen i adquireixen aquesta també part emocional en els processos, que potser és més orientat a oci en un inici, però segur que li podem trobar aquella vessant educativa i sobretot aprendre'ls a ser crítics amb l'ús d'aquestes tecnologies, utilitzar-les per un bon fi i per als seus processos d'aprenentatge, etc. O sigui que el rol és doncs això, va mutant i conforme van sortint diferents o plataformes o formats i tal, s'ha d'estar, doncs això, acompanyant-los. Seria això, més o menys. No sé si m'he explicat gaire bé, eh? Gràcies. El problema que hi ha, vull afegir una cosa que es va dir ahir en una xerrada d'aquestes de l'MS Cours. Ahir van dir que el programa de formació dels mestres, val, no s'ha modificat des dels darrers 15 anys. Imagineu els canvis tecnològics que han hagut en 15 anys i que la cosa... que moltes vegades diem que els mestres no venen ben formats, però és que no és culpa de la gent que treballa allà, tampoc, sinó que hi ha un planning que s'ha de modificar, però hi ha. Superimportant, eh? Em sembla aquest comentari final, eh? Ens farà que pensar tots plegats. Bueno, ens ha arribat una consulta que ens falta alguna paraula, llavors vaig intentar intuir la pregunta, però David Mata, si de la UOC, si no es la tornes a fer i jo m'he equivocat en la interpretació, no dubtis en tornar-la a fer, que la tornem a comentar. Bueno, ens diu algo així com les Big Tech del món tecnològic estan en la primera línia o se'ls espera, entenc que vol dir se'ls espera en el futur, no? I entenc que està això relacionat amb la maduresa de les tecnologies i també lligat amb el que acabem de dir una miqueta, no? I amb aquesta, amb aquests comentaris que estàvem fent de la transformació del tot, ja no diré de l'àmbit només de l'educació, sinó de la transformació del tot i de com aquesta palanca que és la tecnologia, que cada vegada avança més ràpid, no? Està empenyent aquest canvi constant i aquesta transformació constant. Llavors, en aquest sentit, doncs ara que estem parlant de les tecnologies immersives, doncs, en quin punt estan, no? O sigui, podem considerar-les madures o el que ve per davant és encara més brutal? Bueno, si em permeteu començar a mi. Jo crec que el concepte de madur, clar, es pot interpretar des de diferents perspectives, no? El que està clar és que és un camp que evoluciona a una velocitat increïble, no? I que
un dispositiu que apareix avui, al cap de 3 mesos, doncs ja queda obsolet, perquè n'hi ha un altre que el deixa a l'alçada del betún, no? per dir-ho així. Llavors, madures en el sentit de que es poden fer servir, de que es poden fer coses, de que no cal una inversió molt gran de recursos per fer experiències, en el sentit de que els usuaris normals poden fer experiències i veure els resultats, i són coses que es poden aplicar amb utilitat i amb resultats, sí, està clar. Que això continua evolucionant cada dia, o cada hora, o cada minut, també. Per tant, si algú espera alguna cosa, diguem-ne, que sigui estable i que et valgui per els propers 5 anys, difícil, no? En 5 anys les coses canvien moltíssim en aquest àmbit. I respecte a les Big Tech, mira, jo us puc parlar, per exemple, del posicionament molt breument que tenen 3 grans empreses, no? Són Microsoft, Google i Facebook. Microsoft fa molt de temps que està apostant per la realitat mixta, que és una mena de realitat augmentada, vitaminada, no? Amb la construcció de tot un ecosistema tant de dispositius com d'eines per generar contingut en realitat mixta. Realitat mixta és un mode de realitat extesa en el que tu et poses unes ulleres que no t'aïllen de la teva visió de l'entorn físic, sinó que augmenten el teu entorn físic amb elements digitals i amb una interacció molt més aconseguida que la que tens en realitat augmentada. De manera que a mi m'agrada dir-li una realitat augmentada vitaminada, no? La realitat mixta. Doncs Microsoft fa molt de temps que està apostant aquí, tant en dispositius com en ecosistema i eines per generar continguts. Després, Google, per exemple, doncs, amb el cas d'Expeditions ja vam veure que va apostar bastant. També va apostar amb alguns dispositius, que és veritat que ha discontinuat. I també va apostar amb eines, per exemple, com per dibuixar en 3D, com dèiem abans amb el Jesús, que sí que és veritat que l'han abandonat, però l'han alliberat i l'han posat a disposició en codi lliure per la comunitat. De manera que qualsevol persona pot agafar el codi de l'aplicació per dibuixar en 3D, i això en realitat virtual, de manera que tu et pots desplaçar per tot l'espai, dibuixar aquí, dibuixar allà, mirar les coses des d'una perspectiva, des d'una altra, com deia el Jesús de les aristes, per exemple, d'un cub que les pots veure per darrere, i llavors entens molt millor les nocions espaials. I en aquest cas, per exemple, Google l'ha descontinuat, però l'ha obert, en codi obert, de manera que qualsevol persona la pot agafar, qualsevol empresa. De fet, hi ha diverses iniciatives que ja han agafat el codi d'aquesta eina i estan generant aplicacions sobre ella perquè era superútil. I per últim, Facebook, que us he mencionat també, està apostant molt també sobretot per popularitzar o fer que els dispositius de realitat virtual puguin arribar a moltes més persones, generant hardware més econòmic del que tradicionalment fa un parell d'anys estan acostumats, no? Que perquè aconseguir unes ulleres de realitat virtual necessitaves invertir doncs, 900, 1.000, a partir d'aquestes xifres cap a dalt. No? Ara amb Facebook s'ha popularitzat molt, però perquè volen, no perquè tingui un esperit educatiu ni molt menys, sinó perquè volen fer que això sigui una nova manera de relacionar-se entre les persones, no? I una nova manera també de vehicular relacions amb la feina i demés. I estan apostant també per aquesta via. Es diu que la realitat virtual és la propera plataforma de computació, no? En el futur, molts dels escenaris que nosaltres tenim ara de desenvolupament professional es duran a terme en la realitat virtual, perquè t'aporta una sèrie d'avantatges, una sèrie de treball col·laboratiu distribuït amb persones que estan en remot, etc. Llavors, el futur és molt estimulant en aquest sentit, perquè al darrere hi ha grans empreses que estan invertint, s'està veient que l'aplicació d'aquestes tecnologies és molt útil no només en educació, sinó en altres àmbits més lucratius per a aquestes empreses, i llavors doncs, s'hi està apostant i està evolucionant tot. De manera que bueno, madur sí, però en canvi constant també. Doncs gràcies, Lluís, i et tallo aquí, i us tallo a tots, i us agraeixo a tots, perquè estem a 2 minuts d'acabar la taula rodona. Jo crec que ha estat molt interessant. Gràcies també a la participació de la gent que ens ha seguit. I res, donar-vos les gràcies un altre cop. Espero que a tothom li hagi inspirat. Jo crec que hem posat molts casos, hem explicat moltes anècdotes i hem repassat una mica tots els àmbits, inclús de les avantatges, les barreres al procés, els exemples i aplicacions en diferents àmbits, no? I sempre amb aquest component d'aprenentatge molt present, no?
Doncs res, sense més, doncs gràcies per haver assistit a aquesta taula rodona, gràcies als convidats i ens veiem en un altre moment. Adéu i bona tarda. Adéu, moltes gràcies. Adéu, moltes gràcies.